Hola, sóc la Victòria i això és Vic TV. Per als que no em coneguin, soy estudiant en Ciencia y Tecnología dels Aliments a la Universidad Autónoma de Barcelona y mi canal empezó cuando empecé a compartir mi experiencia Erasmus por Finlandia, que lo podéis ver en Vic in Finland en la lista de reproducciones. Com que Vic TV ha anat creixent i s'ha fet una família, al final he decidit seguir amb el canal i ho faré des de moltes temàtiques diferents. ¿Qué temáticas os podéis preguntar? Pues bueno, como experta de alimentación voy a compartiros muchos consejos acerca de los alimentos porque estoy un poco harta de que se comparta información falsa y que sea un boom en Facebook e Instagram. A més, ja us vaig dir que jo tinc previst fer moltes experiències, moltes pràctiques i també us les compartiré. I com no puc deixar la meva part finlandesa. También voy a compartir vídeos acerca de Finlandia, curiosidades, mitos, etc. Siempre que me vaya de viaje a cualquier parte del mundo, vosotros vais a venir conmigo. M'agradaria ensenyar-vos d'on soc de Catalunya, soc de les Terres de l'Ebre i també compartiré vídeos de les meves terres. La llengua, siempre m'agrada explicar això porque voy a seguir haciendo mis vídeos en español y en catalán porque gracias a que los hago en español llegan a muchas partes del mundo y gracias a que hablo catalán, nuestro idioma también ha llegado a muchas partes del mundo i he donat a conèixer la llengua catalana a moltes parts del món que ni tan sols sabien que existia el català. I penso que és una llengua que mereix més del que està tenint. Us espero cada dijous a Vic TV.